I també, com que aquest cap de setmana se celebra el Festival d'Eurovisió, avui xerrarem en so major eurofan de les illes. En Miquel Mestre és un dels que més en sap d'Eurovisió. Fa molt d'anys que va allà on se fa el festival per veure'l en directe. Enguany, crec que és el primer any que no hi pot anar, crec que per problemes de salut, tot d'una mos ho contarà, però amb ell i amb els espectadors debatrem sobre la cançó d'enguany, aquesta setmana de Edurne, més si agrada o no agrada, sobre els països favorits i sobre els èxits que han marcat el festival i que encara perviuen a la memòria de tots. Bailar pegados es bailar, igual que bailar. Dime qué es lo que puedo hacer, cómo te puedo tener. La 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 la. Bailar pegados es bailar, igual que bailar. Dime qué es lo que puedo hacer, cómo te puedo tener. La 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 la. Això és de l'any que vaig dir jo, de 68. I Victòria. Sí. Perdona, i ja m'he quedat estorat perquè no està convidat amic personal de Maciel. Qui és? En Miquel Mestre, com estàs? Hola, què tal? Hola, Cisco. Gràcies per dur-nos en Miquel. Jo a Maciel només l'he conegut d'en fora. D'en fora. Sí, qualcú... L'has entrevistat, també? Sí, però d'en fora. La coneixem d'en fora, en Maciel. En Miquel és més company. Miquel, amic de Maciel. Com és això, Miquel? Bueno, jo som fan de Maciel abans d'Eurovisió. I eurofan. Eurofan. Aquesta paraula d'eurofan l'hauríem de tocar. A mi no m'agrada gaire ser eurofan. Mira, jo tinc una plana de Facebook que se diu Seguidors del Festival d'Eurovisió. Com a seguidors, perquè euro, tu que ets eurofan de cada euro, d'Europa, a mi no m'agrada eurofan. De la zona euro? Però un moment, ara els nostres espectadors sabran per què te deim això. Quantes vegades has estat en el Festival d'Eurovisió? 14 o 15 saltejats. 15 vegades per allà present, allà on se feia. Sí, evidentment. Agafat un avió, un hotel, i te n'has anat cap allà. Sí, des de Riga, Istanbul, Kiev, Copenhague, Moscou... Tot sol? Amb la meva parella, sempre. Allò, vinga, anem a l'actualitat. Cisco, l'actualitat avui és l'assaig d'aquest cap de setmana, no? L'assaig de Edurne. Ara jo parlava amb en Miquel que ell troba el mateix que jo, que des que s'ha modernitzat tot tant i ja pot veure els assajos abans de lo que és l'actuació, Eurovisió en perd. És a dir, perquè ja aquella sorpresa d'arribar, veure l'escenari, que ara ja no passa. Ara, per exemple, ja han vist la prova en escena, ja han vist que en Edurne durà aquesta túnica vermella, ja han vist, diguéssim, tota la profusió lumínica que tindrà damunt l'escenari. Però no dus croma aquest. No dus croma, i que després ella se despulla d'aquesta túnica i la veurem amb un vestidet. Tot això, aquell moment de sorpresa que podíem viure com a seguidors d'Eurovisió en el dia de la gala en directe, ara, per mort de les noves tecnologies, perquè no ho envien per un missatge de mòbil, diuen els d'Eurovisió anem a gravar-ho bé i ja ho podem veure. Ara tot d'una veurem aquesta escena que tu deies, del videoclip. Això és a Viena, l'assaig. Anem a escoltar... Impressiona, a nivell lumínic. Impressiona, però està molt mal realitzada, baix el meu punt de vista. Hi ha desenfoques, ella està descentrada, però igual fan proves. De perfil, sí, crec que no sortirà al final. El que ha dit en Xisco, jo no som partidari de que ho mostrin tant, però evidentment... Pesa el romanticisme, no? Sí, tothom té accés a tot i te perds la màgia i la gràcia. En el moment de la capa, això és el moment en què se treu la capa. S'ha canviat de vestit, en duia un altre abans, i avui s'ha portat aquest. No, la posta en escena, no li quedava altra, tenc que dir, vaig al meu punt de vista, que lluitant la posta en escena perquè la cançó la trobàvem un poc plana. Ara, si me pregunteu la Falca, dissabte ja no importa que ningú miri el festival, per aquí vetres vos ho hem mostrat. Per tant, dissabte vespre tothom mirarà sempre aquesta cadena, que serà tota nova. Miquel, jo m'ho bany, un any més no m'ho convenç la cançó en quina com a representant espanyol, perquè crec que li falta força, li falta espectacle, li falta show, jo personalment. Tu com a expert, però jo no sé ningú. Sí, jo la trobo un poc plana, li falta com un estribillo, per ell que vol arrencar i no arranca mai. A mi me recorda una miqueta guardant les distàncies a l'espró sent de Madonna. Comença un poc així.
fa sensació que només guanya qui damunt l'escenari sorprèn més. I no és el cas, no sempre és així, perquè no sempre és així. De vegades guanyen l'Ordi amb aquests disfraços monstruosos que queden que impacten, fan un rock. De vegades guanya Sèrbia, amb Marija Serifovic, que és una lota, fa una balada preciosa. I de vegades guanyen cançons ràpides i altres melòdiques. O una dona barbuda. Però falta... Sí, perdó. Jo el que passa és que fa molt d'anys que no guanya una cançó que transcendeixi en els anys, com per exemple quan eren menuts aquell Kisses for Me, aquells Avant et Via Poepé, Poupée de cire, Poupée de son. Sí, això és vera, o Seres tu, d'Espanya, està claríssim. Aquestes cançons, jo en els darrers 10-12 anys no n'he sentit. I pot dir el mateix, me permetreu, reivindiquem ja les llengües romans en el Festival d'Eurovisió. I que tothom canti en la seva llengua, perquè al final te diuen que és Eurovisió, però això podria ser perfectament United Kingdom Visió, perquè llevat d'Espanya, Portugal, Itàlia i poques vegades més, tothom acaba cantant en anglès per una suposada projecció exterior que abans també existia, perquè de Mocedades, per exemple, que citàveu eres tu, hi ha versió en euskara, en castellà, en català, en anglès, en francès, en italià. I de l'Alalai, és a dir, que si volies projectar-te, podies. I el que és cert és el que heu dit abans, que això de mostrar-ho dies abans del concurs, clar, ja no és aquella emoció d'aquell moment en què senties el locutor que deia dirige l'orquestra el maestro Augusto Alguero. Canta, és que cantes aquell any. Allò tenia seu. Interpreta tal que interpretava. És que primer, Eurovisió Song Contest és un festival de cançons. Ara no s'ha convertit en un festival de cançons. Ara és un programa de televisió. Sí, és que hi participa fins i tot Austràlia, hi participa, no? Bueno, Austràlia, perdó, està convidada enguany només com a única vegada perquè són molt fans d'Eurovisió per 60 aniversari. És a dir, no és que... Fora de concurs, diríem. No, concursa. Està a la final directament, sí. Si guanyava, tornaria. Li han donat aquesta opció. Han sortit en el carrer. Per favor, ja saps que no hi ha res... Què mos agrada en aquest programa? Sortir a demanar i si si poden cantar, millor. I què els hem demanat? Que opinaven de la cançó de Nedurne i després que, per favor, mos recordassin quina era la cançó mítica, cançó mítica d'Eurovisió. I això és el que ens han contat. Mireu. M'ha agradat molt. No la veig guanyadora. Jo no, i ella m'encanten, però aquesta cançó no me diu res. A mí me gusta. La verdad es que la encuentro que tiene ritmo y que ella tiene una voz bastante potente y a ver si tenemos la suerte de conseguir algo este año. La he escuchado una vez nada más. ¿Y qué le ha parecido en esta, dijéramos, primera audición? Que me gusta mucho. A ver si ganamos, ¿eh? A mí me agrada. Tu fan de Nedu? Sí. Jo sí. Jo sí. Jo sí, la trobo una nena molt bona. Sí. Ara què farem o no farem és difícil perquè aquí hi ha molta de polèmica. No. Ni saps que presentava Nedu? No. Mira tú lo posada que estic. No la he escuchado. ¿Y cómo podrá animar a Edurne si no lo hemos escoltado? Tengo otras cosas que hacer, nene. Además, a mis años ya. Està bé, guapo. Està bé. I creus que guanyarem? No ho crec perquè fa estona que no han guanyat i pot ser que queden bé i pot ser que no. Si tirassin de meroteca, de la història d'Eurovisió, quina és la cançó que més vos ha agradat? Mira, la que va cantar a Pastora Soler a mi m'encantava i no va fer molta cosa. Yo es que soy muy joven y tengo esa memoria un poco curta. ¿Cómo era la canción de Sergio Dalma? Bailar pegados. ¿Y qué decía la canción? ¿Te la sabes un poquito? ¡Ay! Además vas a cantar, que va a llover. Bailar pegados es bailar, igual que baila el mar, con los delfines. Bailar pegados es bailar, igual que baila el mar, con los delfines. A mi que diu això de corazón con corazón, o no? Corazón con corazón, en un solo salón, dos bailarines, que va a llover. La Betty y la Rosa, probablement. Dime qué es lo que puedo hacer, cómo te puedo tener. Dime qué es lo que puedo hacer, cómo te puedo tener.
en mi vida. No sé, Mi canción de Navet y mi ciego, Canta y sé feliz d'en Pérez, Enséñame a cantar d'en Miki. Y que navega mi barca. ¿Quién maneja mi barca? ¿Quién? A la deriva me lleva quién. Es que tengo muy mala memoria para... Mira, ahora me está diciendo la de Maciel. La, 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 la. Ya que te veo tan cantarina, el año siguiente enviamos a Salomé. El vivo cantando también lo cantas igual. Madre mía. De que llegaste ya no vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando. Tú me haces el hey. Venga. Venga, desde que llegaste ya no vivo cantando, hey, vivo soñando, hey, vivo cantando, hey. Bueno, hemos hecho lo que hemos podido por Eurovisión, gracias. Me falta el ta-ta-ta. Me faltan muchas cosas. Pues pot ser una d'aquestes que més me va agradar, va ser una Sandy Show fa 30 anys o 40. Lo mismo que yo, pero somos marionetas. Això era. En la cuerda de la... Això. Ni es La La La, ni es Vivo Cantando, Seres tú de Mocedades. Bueno, Seres tú de Mocedades, sí. No deu saber com fa, aquesta cançó. A mi no m'ha provat entre tots dos, perquè si m'ajudes... Jo recordo que era una cosa com... Eres tú como el agua de mi fuente. Eres Jo faré segona por. És que xula la segona por també. favor. Ei, Nina, moltes gràcies. Que difícil és. Que no faria per cada dia. Enhorabona, Enhorabona, en gran cantant, Perdona, i tornar a poder posar el vídeo de Remedios Amaya, pobra nina nostra, amb aquell Hay que maneja mi barca, que va quedar-se darrere, descalça. L'espectador cada dia espera que valori que complicat que és que els nostres públics, que si gent del carrer canti. Molt difícil, això. Molt difícil. A veure, Miquel, com a expert. A veure, anem. El gra. És un certamen polític on molta gent diu que està tot el peix venut, o no? No, això és mentida. Bueno, la història sempre com el mateix. La gent diu, sí, el país de veïnat, vota el veïnat. I, perfecte, per exemple, Finlàndia i Noruega. Finlàndia donarà 12 vots a Noruega. I, amb això què farà? L'haurà de votar tothom. Per guanyar Eurovisió t'han de votar tots, si no, no guanyes. Per aquesta regla de 3, el país que té més fronteres sempre guanyaria. Els que té més fronteres, els veïnats. En els darrers 20 anys han guanyat 18 països diferents. Amb això se desmantela tota aquesta... I per què Nuri Barri sempre encertava? Això mateix. No. Això vol dir que aquí mira pot a Tongo. No. Jo entenc que tu com a eurofan ho defensis. No. Sí, és vera. Tongo. Mira, hi ha una cosa. Tu també saps que és un tongo. És un tongo. Normalment, a Espanya també mos vota Portugal i França, però per similituds. França no mos estima gaire. Sí, mos vota. Mira aquell any de Navet i Misieu, que res que varen votar... Nosaltres mateixos. Aquell dia varen firmar la nostra sentència de mort. L'any 79, l'any que jo vaig néixer, varen dir no vos vareu votar vosaltres mateixos, no vareu voler guanyar i de no tenir guanyar. No podien guanyar, tenint en compte que els vots els han entregats abans. Ells no sabien que estaria aquesta posició. Si tot el mundo supiera esta canción. Xisco, quins són? Favorits per enguany. Bé, allà... Robata Palma. Gravat en l'espai marítim. Bé, com a favorits hi ha com un top 5 que vol dir que Suècia, Estònia, Itàlia, Austràlia i Rússia. Ja comença, ja no estem entre favorits, ja comença malament. Ja arrenca malament, però aquí el nostre Miquel Mestre, que té el seu top 3, diguem-ne, com a professional. Bueno, tenc que dir una cosa, això, evidentment no ho sap. Allà, a la sala de premsa cada any, tots els periodistes fem una llista. Normalment acertam el país guanyador, perquè sempre surt des d'un principi. Enguany està complicat la cosa. El meu favorit te diré que són Noruega, espero que no se desinflin, Itàlia, crec que és una candidata, Rússia i Estònia. Noruega, Itàlia i Rússia. Jo vaig a mort amb Itàlia, ja ho he dit des d'aquí. Noruega, Itàlia i Rússia. Quins són aquests favorits de Miquel Mestre?
Noruega, apostam. Feim l'aposta per Noruega. Dilluns de telefonarem, eh? A mi m'agradaria, bueno, ojalà endevinar, jo te diria una cosa, que si jo he endevinat les coses, jo m'aniria a fer una quiniela d'aquestes que toquen. Te tenc que dir, Noruega, però me dona la sensació que guanyarà, està entre... No, juga-te-la. Vinga. Itàlia guanyarà. Vinga, Itàlia. Noruega i Itàlia. Vinga, Ara sí. Rússia-Estònia. Per tant, un any més Espanya no guanyarà i jo tenc la solució. Anar mal dia d'anar un any i veuràs com guanyam. Et cert, alerta, sí. No és cap broma, no és cap doi. Ho faria molt millor que la immensa majoria. Que realment se fes una selecció oberta per enviar cantants. Ja faria ells que la nostra victòria hagués trepitjat els escenaris europeus. Ja estaria jo whatsappant tot el dia. Vota Maldi. Jo he fet una enquesta entre els espanyols, entre els periodistes espanyols, i m'ha sortit guanyadora Estònia, a 2 vots de diferència de Noruega. Itàlia és la tercera. I Espanya l'han deixada la sèptima i els espanyols podien votar. El que no havien vist s'aposta amb escena, que crec que ha guanyat un poc. Miquel, hem de demostrar ara per què ets un eurofan. Enguany no pots anar perquè tens un petit problema de salut, però has anat molt d'anys, 14 o 15 vegades, a veure en qui t'has fotografiat i com els has conegut de prop. Vinga, anècdotes. Ho posam i mos vas contant també què és el que van veient. Bueno, això en de Soraya, una volta genial, fantàstica, encantadora. Una persona genial, com a persona i com a artista. Mig mallorquina, ha viscut aquí molt d'anys, sí. En Raquel de Rosario, El sueño de Morfeo, no li va anar molt bé l'actuació. Són també, és que ja arribes a conviure amb tots, els entrevistes a tots, te traques amb ells i són carinyosos, afectuosos, no són... Jo crec que qualsevol artista que diu, perdona, ven cada any... Niñigo, aquest home ja el conec de fa moltíssims d'anys, perquè quan només hi havia una primera i la segona cadena jo vaig anar a un concurs seu, no t'ho dic res, i llavors el conec. Te va caure bé? Sí, hombre, és un gran professional. Això gens. I l'hem entrevistat, Xisco? Encara molt allà, però qui te cau millor? La meva parella també la vàrem entrevistar l'any passat, el vàrem entrevistar per Radio Hortà. Això, en Ruth Lorenzo, té caràcter. Me va contar una anècdota relacionada amb Mallorca, per cert. Ella va començar a Mallorca, ballant flamenc a la plaça Major. Carai. Per guanyar-se les sopes. Curiós. Sí. Què més tenim? Això són els Nas, també encantadors. Això era a Helsinki, a Finlàndia, el 2007. Els varen tenir aquí a IB3 fa 6 o 7 anys. Efectivament. Sí. Mira, això en Lucía Pérez, també una lota gallega. La cançó era molt divertida, de l'esquerra dels jefes de la delegació espanyola. Que jo d'aquesta lota ni me'n recordava. És un poc en Anabel Conde, que va quedar segona, però què fue? Jo me referia a això, jo. I això en Lorín, la mítica Lorín, la guanyadora de Suècia el 2012. Que dus el mòquin sempre, amb la pajarita? Jo sí, jo soc molt clàssic. Jo soc superclàssic. Eurovisió sempre vaig amb un smoking. Això és el 50 aniversari. Els 50 anys, és a dir, fa 10 anys d'aquesta foto, perquè... I tant. Beníssim. Passes fent volant. Molt bé, I moltíssimes més, evidentment. Probablement dilluns te telefonarem si ha guanyat Itàlia. Val, perfecte. Si no, també. També, perfecte sa contra. Nedurne crec que quedarà més bé, això ho puc dir, més bé del que mos imaginàvem. Sí? Farà bon paper? Sí, ara. No per la cançó, serà, diguem, el conjunt. A la vista des que se van classificar ahir de lo que queda, que també m'han de parlar un poc. Jo m'he quedat amb això de Noruega i Itàlia. Després ja... Gràcies, Miquel. A vosaltres, per recordar-vos de nosaltres, vamos. No faltaria d'altre. On li pegam?